3 plats amb llom de porc. Llom a la cassola amb poma i cervesa. Salpebrem el llom i el daurem. La ceba filetejada, els grans d'all, la poma, lard de porc, pebre i un bitxo, unes herbes de Provença, una fulla de llorer, una copa sencera de cervesa. Tapem i deixem coure 30 minuts. Rescatem el llom i deixem tota la història 30 minuts tapat. Per triturar, sobretot, treus la fulla de llorer i el bitxo. I acabem amb la salsa, uns troncs de ceba tendra, força porradell. Llom a l'oriental. Fem la salsa marinada, el sucre, el midó de blat de moro, el vinagre de xerès, salsa de soja i oli. Marinem el llom amb la meitat de la salsa i el posem a la nevera mitja hora. Saltem el llom de porc, l'enretirem i posem la ceba tendra, els xampinyons i els espàrrecs. Fem coure lentament, posem el gingebre i ara hi tornem a posar el llom i la resta de la marinada. Vinga, i a saltejar-ho i ho acabem amb sèsam torrat. Llom agredolç amb verdures. A una safata posem ceba, all sencer, patata sense pelat, pastanaga i albergínia, sal, oli i branques de romaní. Enreixem la part del greix del llom i l'untem amb oli d'oliva, pebre vermell, sal i pebre. En un bol hi posem mel, mostassa, salsa de soja, salsa pèrrins, tabasco i all ratllat. A sobre posem una reixa, posem el llom i ho laquem per les dues bandes, reserva-te'n una mica per al final. Enfornem a 200 graus 30 minuts. El traiem del forn, el girem, afegim mel i l'enfornem 10 minuts més. Traiem el llom, traiem la reixa i deixem que les verdures coguin 10 minuts més a 180. I el servim amb aquella mica de salsa que havíem reservat.